El cine Ciutat de Palma acull en aquests moments la preestrena del documental Revelando a Mario, una mirada íntima de la vida i obra del productor musical Mario Pacheco. El film està dirigit per Simó Mateu, produït per Mallorca Vídeo i coproduït per IB3, mitjançant els testimonis d'amics i artistes com John Knowles o Martirio, s'evidencia la revolució sense precedents que Mario Pacheco va provocar en la música i la fotografia del país. Des d'impulsar el nou flamenc i la world music fins a retratar llegendres com Jimi Hendrix o Camarón de la Isla. Digo, bueno, vamos a grabar el disco. Ya se me abrieron las carnes y fue un poco como me entregué en sus brazos. I aquello, pues... Bé, els protagonistes són moltíssims, de fet hem fet 52 entrevistes, que per un documental són moltíssimes, i hem entrevistat des de familiars, per donar la part més personal, periodistes que ens contextualitzen una mica, i tots els músics i gent relacionada amb la música que han tingut relació. És entretenido i te queda clara la història. No necessites ni saber mucho ni saber poco, perquè te va quedar clara la història, no?